agafo l'autobús i em planto a l'Eix Macià. Avui, a Gent de Sabadell, pugem a la terrassa de la Cambra de Comerç per conversar amb Joaquim Badia, un home de banc, d'esport i, sobretot, de ciutat. Des de la infantesa al barri de Gràcia fins a tota una vida al servei de Sabadell. Avui descobrim la mirada i el sentiment d'un sabadellenc de socarrel. Soc Joaquim Badia, vaig néixer a Sabadell, soc economista, tota la meva vida professional l'he desenvolupada abans Sabadell. Aquesta conversa la fem a la Cambra de Comerç de Sabadell. Soc gent de Sabadell. Estem aquí a la Cambra de Comerç de l'Eix Macià, que forma part de l'expansió de la ciutat de Sabadell, Joaquim. Sí, bé, la Cambra fins al finals del segle passat, o sigui, s'està aquí des de principis dels 2000, estava doncs al centre, el que avui és carrer de la República, i bé, en aquell moment allò es havia fet petit, hi havia un local amb un altre edifici colindant, i d'alguna manera s'estava buscant una opció alternativa. Aquest edifici, que ja estava fet, aquest edifici es va fer en el seu moment per iniciativa municipal, doncs buscant un tema de noves tecnologies, però per una sèrie de raons, sobretot jo crec que el més important, que a principis del 2000 hi ha una crisi important de les .com que van dir en aquell moment, i llavors va quedar una mica això amb disponibilitat i un ús. I es va sortir la possibilitat doncs, de fer una permuta amb l'edifici que hi havia allà al centre, que la Cambra venia aquí. Un tema doncs, amb uns ajustos a l'hora de fer aquesta permuta i molt bé. I aquí s'està doncs, ja fa 25 anys, per dir-ho així. I molt bé, és un edifici doncs, a part de... I això d'alguna forma sí que és veritat doncs, que va ser un pas més, encara que en aquell moment ja estava consolidat a l'àrea, doncs, el Parc Catalunya, el Corte Inglés, moltes grans superfícies que anen aquí, però crec que això li va donar un punt de visibilitat perquè no deixava de ser una compensació d'un tema econòmic, un tema visió empresarial, que en un moment hi va haver una certa controvèrsia perquè podia semblar que deixava una mica el centre una mica desubicat això, però no, la veritat és que però si em pot conviure amb dues opcions. Si em permet una referència personal, jo vivia aquí a tocar al barri de la Concòrdia, al carrer Lusitana, i per nosaltres això va ser la instal·lació d'aquests centres operatius, comercials, econòmics, li va donar a aquesta zona una perspectiva, un canvi importantíssim. Estem parlant de principis dels 90, és a dir, que la ciutat va agafar una embrancida també aprofitant aquest canvi urbanístic, per dir-ho d'una manera, no? Sí, sí. Efectivament, als 90 va ser quan això va tenir un gran creixement, quan nosaltres, quan la Cambra va venir aquí, ja estava consolidat d'alguna manera, però no deixa de ser una sèrie de peces que en aquest puzzle ho van fer doncs, molt més complet, no? I jo crec que en visió d'avui, uns anys posteriors, doncs, és molt bo doncs, que en aquest cas una Cambra, per tot el que representa, perquè en definitiva la Cambra representa totes les empreses, des de la més gran fins a tots els autònoms, representa de la demarcació Sabadell i àrea, són 11 poblacions, no? La Cambra que sempre ha estat un element destacat de l'activitat econòmica de la ciutat, històricament, des dels seus inicis, no? Sí, perquè la Cambra, en definitiva, qualsevol empresa, sigui societat o autònom, doncs que estigui de la demarcació, forma part de la Cambra. O sigui, això no són socis o un lloc on un s'apunta, sinó que en forma part. Llavors pot parlar amb veu, permet donar serveis constantment aquests dies que estem, que estan passant coses cada dia, doncs la Cambra està donant també opinió, junt amb altres cambres moltes vegades, altres són coses concretes d'aquí, i sí, és una peça important del món econòmic de l'àrea. Si em permet, Joaquim Badia, és un home de banc, d'esport o de ciutat? A veure, com ho diria? Ara anirem obrint carpetes. Em sento una persona de ciutat, que la meva vida professional ha sigut tota la vida al banc, per tant em sento molt de banc, però sobretot soc una persona de ciutat que ha tingut tota la seva vida professional al banc, per tant el banc forma part de la meva
persona, d'alguna manera, i el món de l'esport pues, és l'altra branca, doncs, perquè sí, un món de l'esport, esport en general, Sí. però molt esbiaixat en aquest cas amb el tema del futbol i concretament el centre d'esports. La seva família, els seus pares, els seus avis, van tenir un paper destacat en la seva manera de mirar el món, de després l'activitat personal, professional que ha fet el Joaquim Badia? A veure, jo els meus avis, que eren tots d'aquí de Catalunya, però de Sabadell només n'hi havia un, perquè havien vingut de fora a treballar a Sabadell, parlem de l'oci que va passar, sinó de l'altre. Doncs jo crec que sobretot per mi, el que més em van inculcar doncs, va ser una manera de ser, doncs, potser una mica d'abans, allò de serietat i això, però sobretot mirat en perspectiva d'avui cada cop ho tinc més clar, un aire com molt progre, que digui, aquella època aquesta paraula no existia, no? Però me n'he donat més amb el temps. Són gent que van viure, doncs, la guerra civil, el meu pare inclús hi va estar, i llavors hi havia com molt, en fi, un aire de llibertat, d'alguna manera. A la conversa de la família, sí, no? Sí, jo veia que era diferent el que allà sortia la família de que en aquells moments el missatge oficial, que és el que tocava, no? El que d'alguna manera vivíem. A més, no, jo vaig amb el tema professional, doncs va ser perquè, bueno, doncs, m'agradaven el tema de números, això va venir a fer gràcia estar treballant en un banc i vaig entrar en un banc, però vull dir, no, la família aquí no I la seva infància al barri de Gràcia li va marcar d'alguna manera? El barri de Gràcia, clar, és el barri de Gràcia. Sí. Si em permet, a tota la ciutat, a una part important de la majoria de les ciutats hi ha un barri de Gràcia que té la seva personalitat. El barri de Gràcia de Sabadell també té, tots els barris tenen la seva personalitat, però el barri de Gràcia també. Li va marcar, li va ajudar, Sí, jo crec que, bueno, perquè és un tema, bueno, esclar, que penses que de petit, per mi el meu món era el barri de Gràcia, perquè, esclar, anàvem a comprar, totes les botigues que anàvem estaven al barri de Gràcia, anava al col·legi, al Narcís de Freixes, del barri de Gràcia, vull dir que jo vaig anar a col·legiar dels 5 fins als 14 anys. L'esport, que ja anava a futbol amb el meu pare, però en aquell moment jo quasi bé estava al mateix nivell, com que el barri de Gràcia jugava a la pista del carrer Permanyer, on hi havia el Narcís de Freixes, jo era tan hooligan d'aquell moment del Sabadell com segueixo a Gràcia, però en aquell moment ho vivia amb moltíssima intensitat, no? I sí, doncs llavors els amics d'aquella època era com no un submón, no, el meu món era aquest barri, càpsula, no? Una càpsula, sí, perquè a més a més feies, esclar, doncs, bueno, el col·legi, tot voltava I si em permet, li va obrir el món d'una manera diferent quan va arribar a l'Institut Tarragona? Això ja evidentment, un és més gran, té una perspectiva, unes inquietuds, no? Sí, jo als 14 anys, perquè el barri dels Narcís de Freixes era fins a aquell moment, fins a quart de batxillerat, que era d'aquella època, i llavors 5è i 6è, a Barcelona, aquell moment hi va Barcelona i Egara, perquè esclar, masculí i femení, avui... Sabadell-Terrassa, sempre. No, però en comunitat Sabadell-Terrassa, vull dir que estàvem en territori neutral, allà, o compartit, més que neutral. On estan les pistes, on estan els Mossos d'Esquadra i tot. Els Mossos, el Consell Comarcal, tot. El Consell Comarcal, tot això mateix. I sí, en aquest cas l'Institut a Raona, que és el que anava a 5è i 6è, em va obrir una mica a nivell de ciutat, perquè allà hi havia gent, és veritat, persones de Terrassa, de les taules que seien per ordre alfabètic, el company que tenia al costat era de Terrassa, però sí, em va obrir, va començar a obrir. El que va obrir el món definitivament és quan als 16 anys entra al Banc Sabadell, Banc de Sabadell, llavors, Banco de Sabadell. Sí, Banco de Sabadell, sí. Va ser una decisió conscientment del que estava fent en aquest moment, o era una feina que començava amb 16 anys a començar a treballar, però ni molt menys, suposo, Joaquim, amb la perspectiva que després la seva vida li ha portat allà dintre de l'organització. A veure, jo quan estudiava, i encara em segueix agradant molt ara, és el tema números, tot el que són números i tot això, i tinc una debilitat especial. Una facilitat. Sí, i amb altres coses, bueno, no explico les dolentes perquè són tantes que ens menjaríem una entrevista, però que sí, una certa facilitat. I llavors això, jo anava, doncs estava a l'estiu, uns meus tiets que tenien una botiga, em feien anar al banc allà i veia els números, ingrés, tot això. Coi, això d'un banc ha d'estar bé. Bueno, vaig preguntar, teníem un veí que treballava al banc, comprendrà, no, que has de fer un paper, no sé què. Bueno, vaig fer, em vaig examinar al banc, això és curiós, el dia que feia 16 anys, això és una manera curiosa de celebrar l'aniversari, que és
fer El seu aniversari és el dia. Sí, i jo crec que llavors aprovaven a tothom, perquè al cap de 2 dies em van dir que ja podia començar. Bueno, m'havia d'acabar el curs, i bueno, escolta, sí, que acabo el curs, bueno, quan acabes? El 16 de juny, el 16 de juny del 71 començo. Però sí, va ser triat una mica. El Banc de Sempre que anava allà, jo aquestes gestions, gestions no, anava a portar papers i a recollir sobres, no? Però em cridava l'atenció i bueno, doncs, i a partir d'aquí. I això sí que és veritat, que va entrant allà, hi ha una primera època que és molt concret de dintre, però és el que realment em va obrir del tot, doncs, a nivell, a molts nivells, no? Llavors, Quim estava combinant els estudis i la feina. Sí. Això us representa un esforç, una concentració i una de ser-hi a tot arreu, de ser-hi a la vida professional, a la vida estudiantil i a la vida, no? Sí, sí. Home, mira, jo vaig entrar al banc el juny del 71, acabàvem el 6è i vam ser, les persones que ho vam fer aquell any, els primers que vam fer el COU. Clar, això queda per aquell moment, ostres, el COU. I vam tenir la sort, perquè érem un grup de gent, de persones del banc, érem 6 o 7 que anàvem plegats amb aquest tema, que aquesta raona que deies, i era ara, van fer una excepció i van fer un COU mixta nocturn, que allò va ser com una revolució. Una revolució, mare de Déu, dius, bueno, avui dius... I, per tant, el primer any que vaig estar al banc va coincidir que vaig fer COU. Llavors, posteriorment, vaig anar a l'escola d'empresarials, perquè també va coincidir amb un canvi de plaç, hi havia abans peritatge mercantil, un tema, i vam començar a fer empresarials, venint de COU hi podíem anar, eren 3 anys, o sigui, vaig ser a Sabadell, ja no era l'escola de comerç, sinó que era l'escola universitària d'estudis empresarials, i d'allà podies passar directament a l'autònoma, o teòricament hi havia un tema d'ingrés, però com que érem, vam i autònoma a fer acabar econòmiques, que era l'altre meu com una obsessió, que jo volia ser economista. Jo de petit volia ser, dèiem, professor de matemàtiques, o matemàtic. Professor de matemàtiques. O matemàtic, professor de matemàtiques, i llavors em deia, coneixes algú que ho fa? Números, sempre números. Sempre números. I llavors no, economista, o estar al banc que anava més al tema d'economistes. Que ara a la banca estan entrant molts matemàtics, potser més que economistes, per tema d'algoritmes, treballar temes, tot això. Canvia tot. Vull dir que ara s'ha recuperat, ara seria el meu moment, però ja m'ha passat l'època. Escolti, vostè va estar al banc des de l'any 1971 fins a l'any 2018. Sí, finals del 18. Impossible de resumir amb una frase, amb una paraula, totes les vivències, tot el que va viure amb un pla personal, amb un pla professional, un canvi social, evidentment, no del món bancari, sinó de la societat també. Clar, ha canviat tot de tot. Totalment. Home, si em diguessis una frase, t'ho he de dir, m'ho vaig passar molt bé. Aquesta seria la frase. Aquesta és bona. Sí, però és que és veritat. Aquesta és bona. A veure, quan un està qualsevol feina del món mundial, una pila d'anys o no tants anys en un lloc, sempre hi ha moments més complicats, més difícils. Menys afortunats, més complicats, perquè si no, no s'ocorreria ningú. Però el que compta és el balanç, i aquests moments complicats mai han sigut uns moments, ostres, i evidentment un ha fet coses que molt temps dius, ostres, això no vaig estar afortunat. Clar. Tu les has fet en tots els sentits, amb clients, amb companys, amb els de sobre, amb els que poguessin dependre de tu, no? Però molt bé, i com dius, esclar, des d'una evolució professional, que entres a aquella època, ja no existeix, això de botones, amb traje, Botones, amb traje i amb uns timbres que trucaven i tu porta això aquí, algú que et feien a buscar l'esmorzar, bueno, el que diguin. I fins que llavors vas entrant en temes més administratius, llavors et donen ja comences una certa responsabilitat, fins al moment final, doncs, que portes una sèrie d'oficines i equips de gent. Clar, té una evolució, això en quant a la trajectòria teva, el banc, quan jo vaig entrar tenia 25 oficines i prou, cap de poc d'entrar vam anar a Barcelona a la inauguració i era l'oficina 25, perquè vol dir que n'hi havia 25, i bueno, en aquell moment la taca d'oli que parlava el senyor Joan Oliu, pare de l'actual president, doncs que deien taca d'oli que ja anava s'expandint. El 75 van obrir a Madrid, que ja, ostres, el banc a Madrid, va ser un aconteixement, i a partir d'aquí, compres altres bancs i ho has anat vivint sense això. Però sobretot, Joaquim, vostè ho va viure en primera persona. Des de dintre
de la sala de màquines, per dir-ho d'una manera, no? Vulguis o no, tens una perspectiva més destacada. Clar, vostè també ha viscut des de dintre tot aquest procés darrerament dels darrers mesos, amb l'OPA aquesta del BBVA al Banc Sabadell. Vostè era representant de l'Associació d'Accionistes Minoritaris. Afortunadament, al final ha estat el que calia. Poden estar satisfets la ciutadania de Catalunya, els accionistes del Sabadell? Sí, nosaltres una sèrie de persones, quan es va generar aquesta situació, doncs vam un dinar amb un grup de gent, hem de fer alguna cosa. Doncs, muntem una associació i ho vam muntar. El secretari, hi havia 5 persones més, ho presidien Jordi Casas i 4 persones molt vinculades, no? I jo m'ho vull dir que em vaig tornar un activista quasi bé del tema, per tant vam lluitar perquè això passés. Jo crec que ha passat el que havia de passar, no entraré pas en detalls perquè és un tema una mica... Hi ha molts matisos a fer en quant al per què es va fer l'OPA, com es va fer... Però el resultat final, que és el que compta, ara hi ha el banc el que ha de mirar de futur, al final ja fa... El dia 16 d'octubre va ser el dia que va sortir l'escrutini, per dir-ho així, es van obrir les urnes, això no els accionistes que ho havien de dir, i sí, totalment sí, és el que havia de passar. Les empreses, les demarcacions, tothom, jo crec que és molt millor per tots el fet que el banc continuï sol i continuï donant aquest servei. I el propi resultat que va sortir és un reflex d'això, perquè va ser unànim, inclús, jo diria més unànim, inclús els més activistes, deixem-ho dir així, podíem somiar, molt bé, extraordinari. I sobretot jo crec que és de les poques vegades que la societat civil en general s'ha manifestat donant una opinió, perquè de vegades amb aquestes accions, amb aquestes operacions, vostè ho sap millor que jo, hi participen la gent que té una capacitat de decisió i es queda amb aquestes 4 parets. En aquest cas, una part molt important de l'activitat civil de Sabadell, del conjunt de Catalunya, entitats econòmiques, socials, polítiques, de tota mena, han manifestat la seva oposició. És a dir, que ha estat majoritari el pensament d'una part de la societat de Catalunya, la majoritària, a l'hora d'oposar-se a aquesta acció. Totalment d'acord, jo per simplificar-ho molt sempre he dit, jo crec que hi ha hagut aquí 3 pilars, els poso al mateix nivell, un, per suposat, els equips del banc, la gent de dintre del banc, extraordinari, ho han agafat tots com si fossin fanàtics d'anar a jugar a una final. Segona, al mateix nivell o més, perquè al final són els accionistes privats, ha sigut espectacular. El grau altíssim de dir volem que això segueixi com està, i un altre nivell, que és aquesta que dius, la societat civil, però no solament d'entitats econòmiques, cambres, patronals, sindicats, en general. I això ho notes i ho hem copsat, jo ho he copsat molt en àmbit d'aquí, però amb companys i persones, tu deies Catalunya, però més enllà inclús de Catalunya. O sigui, persones, coneixes gent del banc, que estan en altres territoris, al nord el banc hi té molta presència, a Madrid, en molts llocs. Totalment d'acord, sí. Escolti, i obrim la carpeta arlequinada. D'on li ve aquesta afició per el centre d'esports? Quan era petit, la família, la sopa que li donaven, d'on ve tot això? Aquí hi ha un culpable, i un culpable en el sentit que agraïment etern a aquesta culpabilitat que és el meu pare. Només ell és el culpable d'això, sí. De fet, jo tenia els meus avis que havien vengut cafè perquè estaven a les ciutats de Borpí, però no vaig tenir ocasió de conviure. El meu pare era un fanàtic del futbol, inclús hi ha anècdotes de quan era jove i després de la guerra, situacions que va tenir, però el futbol allò era, quan hi havia partit, anava això. Jo de petit, Can Vell, o sigui, però molt petit, tenia 7 anys o així, em portaven cap al futbol. Jo vaig anar tothom molt esbarat i tot això, però els primers anys no això. I llavors comences a agafar, diguéssim, il·lusió, agafar el moment que els primers records és quan vam pujar a primera divisió, poder un any abans, que es va baixar a tercera, perquè el patiment és
és una constant en la història d'aquest club. I bueno, es va pujar doncs, a primera divisió. Va ser el primer, i ostres, jugar a primera en aquell moment va ser doncs, com algo doncs, realment extraordinari, i a partir d'aquí jo crec que deixar d'anar a partits al camp del Sabadell, menys l'època del servei militar, perquè encara soc dels que va fer el servei militar, que d'època, esclar, no podia venir aquí a veure els partits. Cada 15 dies hi som. Sempre, jo crec que n'he perdut poquíssims. I a més vostè ha estat sempre un dels seguidors del Sabadell que ha anat fora de Sabadell, Sí, des de sempre, vull dir que sempre hi és, a banda de l'entrenador, l'utillero, els jugadors, el Joaquim Badia, els representants dels mitjans de comunicació, allí era el Joaquim Badia. Sí, a veure, hi ha hagut temporades, no? Perquè vull dir, des d'èpoques doncs, que hi ha anat alguna temporada tots els partits, fins a èpoques que menys, sobretot l'època de segona B, hi va haver un moment que quan ja havíem anat a un Tinyent 7 vegades, doncs a Benidorm 10, i bueno, ja començava d'això. Però llavors, sí, no hi vaig tots, ni molt menys, per exemple, aquest any si hagués una cotitzeria més a la baixa, però tot i això, bueno, doncs hem fet, vaig estar en Tequera, vaig estar amb alguns diners, més a prop, i per suposat, espero que pugem directe, però si fem play-off, anirem molts de play-off, esclar. El Sabadell, a prop del cor, perquè abans feia la broma el Joaquim Badia, i em diu, jo sempre porto el Sabadell al cor. Sí. I feia amb la mà aquí. Poso la mà aquí, però que aquí porto, bueno, no porto sempre aquí, ho poso a la cartera, però en aquest cas ho portava aquí, perquè abans ho ensenyava a una persona, portava el carnet, no bé? Hombre. Que és el número 37. Sense excuses. Número 37. Sí. Número 37. Bueno, de fet, el 2023, que el club va celebrar els 120 anys d'història, i van aprofitar aquesta celebració doncs, per fer un reconeixement als que portaven més de 50 anys, entre els quals era jo. Si 25 o 30, bueno, clar, hauríem hagut de ser, en aquell moment jo tenia 40, algú per edat no va poder venir, presents, em sembla que vam ser 20 i pico, que us vaig tenir, ho vaig agrair moltíssim, la satisfacció de poder fer una intervenció en nom de tothom, i bueno, dèiem això, no? Doncs que al final és un tema de sentiment. No és un hobby, vostè diu que no és un hobby. No, és un sentiment. Sí. Home, si llavors aquí no t'agradés el futbol, però més que m'agrada el futbol, òbviament, però Ono i Sabadell que m'han posat en un lloc fa poc per abans de mi, no? Vull dir que no és... Sí, però Joaquim, vostè sempre jugant a aquesta, si em permet, aquest triple barret d'aficionat, convencional, d'estar a la tribuna, d'estar a la grada, i també ser amb les persones que ajuden a prendre decisions, a conduir, a manar, a dirigir el club. És a dir, que també això li dona també una perspectiva més holística, més completa del que ha de ser un club com el Centre d'Esports. Home, abans quan comentava que les coses han canviat, el futbol ha canviat també moltíssim. Hi ha un punt d'inflexió total que és quan es fan les anònimes esportives, perquè hi ha una propietat, això seria per fer un programa sencer parlar de la història del Sabadell, però si ens posem en el punt actual, hi ha una propietat, per cert, jo penso que estem en un gran moment d'estabilitat institucional, econòmica, esportiva. L'esportiu és el que veiem tots, el que volem, però no n'hi ha prou amb això, que no anem molt bé, i fa que llavors quan hi ha una propietat, òbviament hi ha un consell que és qui pren les decisions, com ha de ser, que per això és la propietat. En aquest cas, jo mateix, junt amb altres persones, hi ha un consell consultiu, que d'alguna manera, jo diria que se'ns escolta si diem alguna cosa, la pretensió és que si hi ha qualsevol dubte, que hi ha gent de diferents perfils, més esportius, més potser vessant econòmica jo mateix, o vessant, però... I sí que és cert que si ens podem permetre el luxe, i a més, de dir, ostres, escolta, hi ha això, com ho veieu? Però, insisteixo, això no és una junta directiva d'altres èpoques, sinó que hi ha una propietat que té, no tot el dret, jo diria que té l'obligació de fer un projecte d'això. Insisteixo que en aquest moment jo crec que és un bon moment i hi ha sobretot molta seriositat, que és el que jo valoro més. El Joaquim Badia hem parlat de l'activitat professional del banc, de l'activitat social, en aquest cas del Centre d'Esports Sabadell, de la seva vinculació a la Cambra de Comerç, però el Joaquim Badia és un home de ciutat, és un home que te'l trobes
a qualsevol activitat social, econòmica, política que hi ha a la ciutat. Vostè té una perspectiva, si em permet, completa, per fer una fotografia completa, sí, perquè vostè ja té unes hores de vuelo i a més li dona aquesta perspectiva. És molt important, suposo, que per una persona com vostè que sent la ciutat, ser-hi amb aquests actes de ciutat, de tota mena. A veure, a tots no, perquè hi ha tants actes que... Una part important. No, jo sí que a la ciutat, recordo el dia que em vaig jubilar, vam fer una petita entrevista al mitjà, i jo deia, què farà vostè ara, no? Que es ven, doncs, diverses coses, però treballar, dit així, participar o intentar col·laborar en temes de ciutat. M'hi sento molt còmode, sí que és veritat que tota l'etapa professional, tota la vida a Sabadell, això és un cas bastant insòlit, perquè doncs, he estat 47 anys sempre d'aquí, ha fet, i a més amb una tasca en relació doncs, amb entitats, persones, empreses, ha fet que anessis involucrant, però que a més m'ha agradat, o sigui, he anat a molts actes en representació, però sentir aquell acte que, aleshores, quina sort de poder haver vingut en representació, perquè hagués intentat venir-hi quasi bé, no? De tot tipus, culturals, socials, esportius, i per tant sí, m'intento implicar, sí que és veritat que al final, doncs, t'has de centrar en algun tema, doncs jo m'he implicat potser en alguna entitat més d'àmbit social, de tercer sector concretament, estic amb el patronat en aquest cas de Tendis, com a representant de Tendis en una entitat que fa, diguéssim, un acompanyament a persones també amb altres capacitats, que diem, i doncs participes en alguns temes d'àmbit cultural, però sí. Acabant ja, Joaquim Badia, com es pot definir això de sabadellenquisme? Si es pot definir, si es pot explicar, què és vostè que té una perspectiva històrica, personal, professional, això de sabadellenquisme, existeix, això? Hi ha una samarreta, hi ha un barret, hi ha una... Sí, existeix. L'altre dia estava amb una persona que em feia veure que existeix més del que jo mateix em pensava. Jo si ho hagués definit amb una paraula diria que ens ho hem de creure. Jo crec que Sabadell, una de les coses que, no és un defecte, però existeix, que ens falta una mica d'autoestima de vegades. Ara dic com un genèric, no? Perquè tenim moltes, sense entrar en detalls, moltes potències de ciutat que ens fan molt més potents i forts del que nosaltres a vegades mateixos ens sembla. Per mi, el sabadellenquisme és creure-s'ho en primer lloc, que podem encara fer més coses, i llavors cada qual amb la seva mesura, de temps, de possibilitats, o el que sigui, posar el gra de sorra per fer-ho. Però sí que hi ha sabadellenquisme. Això és el que intentem aquí, setmana a setmana, a Gent de Sabadell, posar de manifest les diferents maneres de manifestar-ho. Joaquim Badia, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, una bona per tot i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres.